Televisió de Porreig s'estrena en l'àmbit de les retransmissions en directe. Avui emetrem la salutació dels Reis d'Orient als nens i nenes de Porreig des del pavelló, pel canal de televisió i per Facebook en directe. També us podeu connectar al YouTube de Reis Porreig. Serà amb mitjans molt simples, mitjançant webcams i mòbil, però serà un primer pas per aprendre a dominar el nou programari d'emissions en directe. L'arribada dels Reis aquest any serà estàtica i, per tant, menys lluïda, però és molt important que s'emeti perquè tots aquells que us vulgueu quedar a casa pugueu veure els Reis. Us esperem de 6 a 9 del vespre al canal de TV Porreig, al nostre Facebook Televisió de Porreig i al YouTube de Reis de Porreig. Let it snow, let it snow, let it snow.